I per què no? Este cap de setmana també serà molt bo per disfrutar del bioparc. Potser la primavera siga la millor època de l'any per visitar Bioparc. Es troba en plena ebullició primaveral. El naixement de cries de moltes espècies és una excusa més per anar a disfrutar del parc amb els amics o la família. Poder contemplar aquest estrany animal, el oricteropo o porc formiguer, un mamífer que habita a la sabana subterrània. Un animal solitari de costums nocturnes que passen el dia dormint i ixen del cau per a nit per buscar aliment. La cria s'alimenta durant el dia quan la mare dorm. Bioparc és l'únic centre d'Espanya on es pot veure este curiós i estrany animal. Un altre animaler que només es pot veure al bioparc és el cadell de lèmur de front roig, una espècie endèmica de Madagascar que només podem veure ací a València. A Europa només n'hi ha 60 individus i per aquest motiu estan inclosos dins d'un programa de reproducció d'espècies amenaçades. Bioparc ha aconseguit la seva reproducció els últims 5 anys. A més, també podem disfrutar de la jove girafa o de la cria de dril, que són una mostra de la tasca que es du a terme al bioparc per conservar espècies emblemàtiques. Nosaltres, en col·laboració amb Bioparc, volem sortejar dues entrades perquè puguem visitar amb els amics, amb la família, el parc a la ciutat de València. Què han de fer? Entrar en la nostra pàgina web, horachenet.com, on a més de consultar les previsions meteorològiques, poden visitar el nostre blog, buscar el post que hem fet per a l'ocasió i dir simplement que volem participar en el sorteig per a dues entrades. Tenen de temps fins dimecres de la pròxima setmana per participar. Dimecres donarem el guanyador o guanyadora del sorteig de les dues entrades.